L'avantatge d'una taula redona com la d'avui és que ens ha permès treballar no sols en què coses s'han de fer o per què n'hi ha que fer actuacions de política de promoció de la innovació a través dels clústers, sinó sobretot, per això hem tingut un bon acompanyament, el com se duen a terme, què n'hi ha darrere, quins equips de persones, quines competències han de tindre, quin tipus de perfils i d'habilitats. És a dir, ens ha permès passar del marc teòric a un marc molt pràctic de gestió de les polítiques de clústers. Junt a això hem discutit també sobre la necessitat d'avaluar aquest tipus de polítiques i sobre la conveniència de que aquestes accions tinguin també una forta participació empresarial.